Jordi Dandí. M'has fet ser gran benzelada de camp. Ara que m'he de m'arrengida i no entro mai sense que no va dir pel que pega. Que n'hi vols bé, que et valenta que m'he de. Aquest home ho mira. No me coneix. Sospita cosa. Sí que li costa saludar. Tinc por que no digui que m'hagi vist sortir d'aquí. Ah, ai, bon dia! Servidor vostre! No sou d'aquí? No! Només he vengut per veure la festa de demà. Digueu-me, per favor, que vau de sortir d'aquesta casa, no sé? Calleu! Què vol dir, això? Silenci! Què passa, ara? No digueu que m'ha vist sortir d'allà, eh? Per què? Pues per què? Digueu! Tinc por que algú mos escolti. No, por de res. És que he anat a donar un càrrec a ser madona de la casa. I això no s'ha de saber. Que ho sentiu? Sí! I vol dir per què? Sobretot se m'ha encarregat que no ho veiés ningú. I per això ho demana a mama, però digueu que ho vulguis. No passa res, sí. Estic molt content de veure't tant com m'han recomanat. Molt bé. Segons diuen, el seu home és un gelós que no deixa que li fos tot sense dona. I faria un escàndol si ho arribàs. A sola? Que ho enteneu? Sí que ho entenc. No n'ha de saber res de tot això, eh? El volen enganar en pau i... Ui! Tranquilitat. Que ho sentiu bé? Ho sé perfectament. Si ara diguéssiu que m'ha vist sortir d'aquí, ho enviaríeu tot a fer punyetes. Que ho teniu ben entès. Sí, ho tenc ben entès. Però què d'això, per això, que no s'ha comanat sent càrrec de què per agafar? És el senyor del nostre país. El senyor del compte de... No. Digue'm. Punyetes. Mai no se pot ser mori, em diuen. M'estranyeu? Sí. Crisandre! Crisandre! Què és aquest jove cortesà que viu? Darrere aquest arbre! Allà! Vot aquí, per què aquest elegant donzell ha vengut a viure tan a prop de que meva? Ja m'havia ensumat, tot això! Aquest veïnatge ja m'havia vermat! Punyeta, senyor! Aquest home és el més generós que hi ha pogut veure mai! M'ha donat 3 monedes d'or! Només perquè n'has a dir a la dona que ell no està enamorat i l'amor que desitjaria poder parlaria. Es pagarà molt redaner per la poca feina que he hagut de fer, eh?
Penseu que vendrien aquest preu tota una jornada de feina quan jo només guany 10 sous. I bé, heu complet en casa que vos han donat? Sí, i m'he trobat amb una tara. Ai, Clodina, que tot un endevinat que volíem fer parlant la seva madona. Maleïda criada, quina mossa. Aquesta Clodina m'ha conquistat el tot, i només depèn d'ella que mos casem o no. I la senyora, què ha contestat en aquest senyor que ventejador? M'ha dit que li diria. Espereu que ara no sé si me'n recordaré. Ah! Que ella li està molt agraïda per l'efecte que li té i que acaba de ser un marit que és rampellut, guardi de mostrar-ne res i que cerca una manera enginyosa de poder-se parlar tots dos. Quina dona! N'hi ha pel penjagmà! Ja em farem broma tot plegat, perquè sa bona s'entamarà de tot aquest enjuvenjat. Serà molt bo. Gelós com és, quedarà amb un pam de nas. O no? Vos, i ara? Teniu tot això a favor. Adéu-siau! Mots, i dins la gàbia. I vos, que us hi vols ser boca, que sa bona no em sàpiga res. No tingueu por. Jo faré els pujos. Som més viu que una centella. Ningú ho diria. Ja ho veus com t'ha tratat la teva dona? Ja ho veus, Jordi Dandí? Veus com te veus per haver-te volgut casar amb una senyora?